pues es això, l'oferta que n'hi ha, inclús ara, siguem tot molt positiu, Sí. pues l'oferta que n'hi ha des de la música tradicional al consum de la gent, pues són coses un poc antiquades. Vull dir que no podem estar tota la vida cantant les cançons dels nostres besavis. Ells cantaven les històries de les seues històries, la seva Sí. vida, la seva manera de viure, el seu... I clar, i a aquestes altures, pues estos repertoris antics que són bonics per una altra banda, perquè te mostren un poc com era la vida entonces i com vivien i com cantaven i pues clar, tot això és una oferta que no és apta per al consum, no és apta Claro, per al una de les consum. coses de les que més parles és d'aquesta tensionalitat que n'hi ha entre conservar la tradició i produir nova música, no? Potser és que hi ha más, els organismes públics tenen massa atenció en aquesta primera part de conservar, no? I això fa que els grups vagin per ahí perquè també és una cosa de diners. Sí. El com funciona i això és una manera d'inclinar la balança Sí. entre conservar i produir nova Sí, música. segur, segur que sí. No, no hi ha hagut una política un poc en una visió més progressista, en el sentit de dir, bueno, la forma de fer música tradicional d'ací s'ha quedat estancada per una sèrie de processos de Sí. colonització i de desprestigi i tal, però és patrimoni, no patrimoni antic, és un patrimoni que resideix en la conducta de les persones. Per lo tant, lo que hi ha que per a promocionar aquest patrimoni, lo que hi ha que promocionar és l'ús i el gust per eixa estètica. Entonces no n'hi ha hagut, eixa política no ha existit mai. Això per una banda. Per una altra banda, està, pues, clar, que l'estratègia esta de crear repertori nou, crear cançons noves, crear Sí. música nova, des del so tradicional, però que en cançons actuals de la nostra vida i Sí. que siguen aptes per al consum, avui en dia és una cosa molt dura. La gent jove, diguem, quan li entren les ganes de fer música, perquè clar, això té que estar, això ho tenen que experimentar les generacions joves. Sí. La gent jove quan li entra la dèria de fer música, la gent que té afició i tal, pues el que vol és fer música, realitzar-se en això, soltar-se i clar, i aquesta estratègia demana un curro prou considerable, perquè clar, hi ha que fer una immersió, sentir molt i anar interioritzant per a després poder tu expressar-te en eixe codi, no? I quan no hi ha diners o no hi ha un recolzament clar en aquesta producció, és molt difícil que els grups tinguin el temps lliure o l'espenta suficient com per a produir aquesta música. Efectivament, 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 així és, així és. Parles d'un cicle de decadència, resistència, decadència, resistència. En quin punt estem ara mateix? Ho pregunto perquè canvien moltes coses i Sí. políticament o socialment pareix que el nostre territori ha canviat molt en 4 anys, però no sé fins a quin punt això ha arribat a la música. Bueno, jo la dinàmica aquesta de decadència, resistència, decadència, resistència, ho aplico al món de la música tradicional Sí. tal com s'ha anat desenvolupant així. I més que globalment a tot el moviment de gent que fa música tradicional, més que això, pues, referint-me a aspectes concrets, per exemple, aplicant-ho al cant d'estil, o aplicant-ho al món de la dolçaina, o aplicant-ho al folk, el que se diu folk, Sí. en el sentit de nova creació i tal. I, per lo tant, cada manifestació d'estes, o cada branca d'estes, pues, té els seus processos, no? Sí. No, no, jo això no ho podria aplicar, aquesta dinàmica, a tot el món, a tota la moguda de la música tradicional en general.
¿En quina mesura la música popular del País Valencià explica la nostra identitat actualment? Potser aquests anys d'autoodi han fet que ara ens expliquen menys que fa 50 anys o fa 100 anys la música popular? Fa 50 anys la cosa era pitjor que ara, sí. És el que t'he comentat, la dècada dels 50 i primera part dels 60, pues era, vaig a dir, l'opinió general, menys quatre desgraciats progressistes que n'hi havia, pues era substituir la llengua, substituir la música tradicional, una cosa que sonava a antiquat, ja una cosa que no servia per a res. I recordo també, pues, en aquella època molta gent en els pobles deixava la planta baixa i s'anava a viure un pis perquè era més modern, no? I una casa de poble, pues, era una cosa que no... Sí, sí, sí. O sigui que aquella època va ser aixina, no? I actualment, sí. Tu, la música que s'escolta, que s'està recuperant, d'alguna manera és recuperar una identitat valenciana que ja no existeix tant, o no? O seguís explicant com som els valencians? Home, a aquestes altures jo crec que la valoració ha canviat molt. En general, en un sector prou considerable de població, no majoritari ni molt menys, però sí que ha canviat prou, vull dir que se mira d'una altra manera la llengua, per supost, la manera de fer música, tot això se mira d'una altra manera. I el que passa és això, que clar, així s'ha patit, com en tot Occident, s'ha patit un procés de globalització, també en la música de consum, la música sí. popular en general, i entonces, pues, encara que se mire avui en dia en un respecte i en simpatia les coses que s'estan fent en música tradicional, pues, encara n'hi ha molta ambigüitat en els plantejaments, no n'hi ha eixe vot que en altres llocs ha pegat les músiques tradicionals, jo que sé, l'àrea celta. Sí. Que l'àrea celta, clar, van fer ahir, han aconseguit crear una marca a nivell mundial que, sí, sí. que fa girar els ulls. La música sud-americana en el seu moment també va... I així això no està passant. Clar. Si n'hi ha molta ambigüitat per part de la gent que treballa aspectes diferents, però falta, pues, això, decisió, no? Decisió de posar-se a la faena perquè això siga una forma d'expressió adulta, moderna, urbana, normal, no? Com altres tradicions. Però també pareix que els valencians, els símbols dels valencians són algunes festes, algunes tradicions. Ens diuen que València és una terra de músics, però realment no hi ha una música que ens defineix exactament com a valencians. I és un poquet incoherent, no? Que dir, som terra de músics, però no hi ha una música que ens explique com a valencians. Sí. Bueno, la gent ho mira en tanta simpatia, crec jo, un sector, torna a repetir, sí. que bueno, quan descobreix una dimensió de que aquesta forma de fer música pot servir per avui, pues, vull dir, se volca, no? El fenomen de la dolçaina ha sigut sí. un paradigma de tot això, no? Quan començarem nosaltres hi hauria una dotzena de dolçainers per tot el país. I a més, en decadència, tot, bon, avui en dia n'hi ha milers de dolçainers. Sí. Vull dir que la possibilitat de que la dolçaina isquera de ser un trasto que hi havia davant de la professora, desafinant i tal,
a que la dolçaina se puga primer començar, nosaltres començàvem a ficar-la dins d'un conjunt instrumental, cosa sí. insòlita, després a tocar en orquestra i en banda, i a tocar en grups de ska i de rock i tot això, pues, tot eixe pas de, diguem, de recuperar per a la modernitat ja aspectes de la música tradicional, això és una cosa que la gent mira en... o sigui, que la gent ho vol, no? Sí, en quan sí, sí. descobrís eixa vena, acudís a ell. Les xiquetes de buen dia valen més un gat que un novio. Tu em vas dient la xicona quan jo t'anomen el rotllo. Quan jo t'anomen el rotllo i em dedique per la nit a pintar pels murs del poble mi conyo te foll a ti. Em vols, dius que em vols. I què vols que encaixi amb tu? La música popular ara és Pep Jimeno Botifarra, és Els Jovens també i és Jonathan Penalba. És molt rica, no? L'escena actual és molt diferent, molt rica. Sí, és molt rica i tot això és positiu. Al final tot això és positiu. Jo, quan redactí el llibre per primera volta, era un poquet més... radical, bueno, a mi no m'agrada aquesta paraula, però un poquet més... Jo pensava que les músiques antigues i les coses del folklore, que sí. els grups de danses i tot això, pues eren una cosa que feien més mal que bé, perquè d'alguna manera marcaven, continuaven marcant aquesta manera de fer música com una cosa passada, una cosa antiquada. I entonces això barrava el pas un poc a modernitzar el tema, no? Modernitzar-lo, a fer-ho apte per al consum ara. El cas de jo ara veig la cosa un poc diferent, perquè clar, el cas de Botifarra és paradigmàtic, no, en aquest sentit. Ell canta cançons de les abueles, dels avis, sí. Però què és el que està passant a ell? Pues que n'hi ha ahí se veu que s'ha pegat un bot en quant a la valoració, o sigui, a valorar positivament tot el que soni a aquesta manera de fer música, no? De fet, la gent pues, va a veure Botifarra, jo crec que, bueno, a banda de la seva simpatia i el seu bon rotllo i tot això, pues, perquè li agrada i li interessa sentir cantar d'aquesta manera, i encara que siga pues, en cançons més antigues, de altres èpoques, no? I en el cas de Jonathan Penalba, bueno, Jonathan Penalba pues, va posant algunes altres cançonetes, algunes, sí. algunes lletres, o algunes coples, per lo menos, més normals, més actuals, diguem. I després el cas dels jovens, el cas que m'has posat. El cas dels jovens, pues, per a mi és fantàstic, és la línia més important per a mi, que hi hauria que seguir, que això tinga un futur. És que t'anava a preguntar, en quina de les direccions creus que es traça més el camí que tu planteges en el llibre, en els jovens, seria? Sí, en els jovens. La qüestió és que, bueno, els jovens s'han tirat pues, un poc com vam fer nosaltres al principi, al tall. No teníem una formació... no teníem orella per a aquesta forma de música, i entonces anàvem fent, pues, agarràvem una melodia antiga, li posàvem una lletra nova, fèiem variacions sobre una melodia antiga, tal, i anàvem jugant a fer el que podíem. En el cas d'estos xics, pues, també passa això. Ells pues, tenen l'oït que tenen per a les coses de la música tradicional, van pegant passos allà dins, però clar, el que seria alguna persona que cante com canta Botifarra, però que no cante el que canta Botifarra, sinó que farà cançons normals, però en eixa forma de cantar tan autèntica, tan, de tanta substància, no?
Això jo pense que seria un esclafit, perquè ja t'he dit, la gent quan veu aquest tipus de coses s'adherix instantàniament, no? A aquests casos.